L'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, va assistir junt als regidors de l'equip de govern a la inauguració de la primera mostra de municipis del Camp de Túria en Sant Antonio de Benajever, on la Turistinfo va donar a conèixer l'oferta turística, cultural i gastronòmica de Riba-roja de Túria. En la inauguració van estar presents altres autoritats com la presidenta de la Mancomunitat, Lola Cela, així com l'alcalde de Sant Antonio de Benajever. També va participar altres municipis del Camp del Túria com Llíria, Bétera o Marins. Pues es una forma, de lo que he dicho antes, de hermanarnos todos, de conocernos. La comarca es una buena oportunidad estar todos juntos en la mancomunidad. Para mí es un placer y creo que esto es el principio de muchas cosas. Pues ya lo he dicho a todos. En primer lugar quiero agradecerles porque supone un esfuerzo siempre que los ayuntamientos tenemos que movernos, tenemos que desplazarnos y supone un esfuerzo muy grande. Y en segundo lugar, bueno, pues celebrar que nuestros vecinos van a poder conocer y acercarse un poquito más a los pueblos vecinos de la comarca. Yo ahora mismo estaba descubriendo cosas de Riba-roja que, bueno, me han dejado un poco boquiabierto, ¿no? Y que además pienso moverme y pienso ir a conocerlos y espero que les sirva a mis vecinos para también acercarse a esos pueblos y conocer tanto que tienen por enseñar. És un èxit perquè darrere dels èxits sempre hi ha persones i en aquest cas tenim un gran alcalde que ha tingut la brillant idea de posar en valor el seu poble, que és un poble germà, i a més posar-ho dins d'una clave comarcal i de mancomunitat. Per tant, felicitar a l'alcalde i al poble de Benajever per el treball que estan fent, perquè sense dubte la independència de Paterna i entrar a la nostra comarca, per a nosaltres, a Riba-rojers, és un gran orgull i un plaer que tinguem quasi com a veïns, no? I per altra part, com sempre, n'hi ha persones, i tenim una gran presidenta de la mancomunitat, que és alcaldessa Marines, amb molta experiència, i està duent fenomenalment la mancomunitat cap on té que anar. Una comarca sostenible, agradable, simpàtica, que atén al seu veïnat i que vol coordinar-se per oferir el millor que té, com dia l'alcalde de Marines, d'Olocau, no sols a València, sinó a Espanya i a la comunitat internacional. Per tant, jo crec que és una gran idea. Felicitar-los a tots i que passen un gran dia. Pues molt bé, la veritat. Així veiem una representació de tot el que és la comarca de Camp de Túria i veiem el que n'hi ha dels pobles, el que se pot descobrir de cada població i te trobes sorpreses. I molta gent també passa per així, per l'estand de Riba-roja i es troba molta sorpresa perquè veuen que tenim una oferta molt ampla de turística i la gent passa, se diverteix, veu, comprova i estan agarrant també datos per vindre a visitar el Museu Visigodo i sobretot això és el que és fomentar un poquet el turisme dins de la pròpia comarca.